us parlaré una mica de Sukkot, la festa de l'alegria, Zman Simchatenu, el temps de la nostra joia. Per què en aquesta època de l'any arriba aquesta festa amb aquesta característica de la joia? Bàsicament ens hem de remuntar a la primera festivitat de l'any ritual, diguéssim. I la primera festivitat és la Pasqua, el Pèssach. El Pèssach és la festa de l'emunà, la festa de la confiança en el Creador. Aquesta parteix d'una concepció teorètica de la nostra relació amb el Creador. La següent festa és Shavuot. Shavuot és la festa de l'entrega de la Torà i aquesta hem de passar de la concepció teorètica a l'acció, perquè de fet l'entrega de la Torà és la plasmació pràctica, la plasmació a la pedra del que ha de ser una llei que nosaltres haurem d'aplicar. I finalment arribem a Sukkot, que Sukkot és la festa de l'alegria perquè aquí, una vegada hem plasmat a nivell pràctic el coneixement del Creador, la sensació que naturalment sorgeix és la joia. Així doncs, gaudim encara de la que queda de la festa de Sukkot aquests dies perquè comencem l'any d'una manera òptima. Shalom i Moadim Lesimcha.